Una dona de 81 anys ha mort a Llubí després que l'hagi atropellada un camió de repartiment. La víctima ha quedat atrapada davall el vehicle i ha mort a l'acte. El succés ha tingut lloc molt a prop de la plaça de la Carretera, una zona en què en aquell moment era plena de gent. La notícia ha commocionat el poble. Joan Sitges. Eren prop de les 12 del migdia quan un camió ha fet marxa enrere en aquest carrer i ha atropellat una dona de 81 anys que anava en caminador. Un veí del poble que fa feina en l'àmbit sanitari ha estat el primer en assistir-la, però ni ell ni els metges que han arribat amb ambulància han pogut fer res per salvar-li la vida. Els familiars de la víctima i també el conductor del camió han hagut de menester assistència psicològica, i és que el poble de Llubí està consternat per aquesta tràgica mort. Ha mort a l'acte, pobreta. I el del camió estava desesperat, eh? Plorava, pobret. Aquesta gent de tota la vida d'aquí. Catalina de Canafiola. Sí, era clienta nostra, a vegades venia el dimarts a fer un salmó amb les amigues i, bueno, la coneixem de tota la vida. Som casats aquí per demors d'ella.